Benvinguts a Vides Exemplars, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui la vida d'en Joan Petit. Comencem. Molt bé, nens i nenes, avui parlarem d'una cançó molt divertida. Es diu En Joan Petit quan balla, i segur que vosaltres la sabeu, oi? En Joan Petit com balla, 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 en Joan Petit com balla. Molt bé, i què balla? Amb el dit, amb la mà, amb el braç, amb el peu, amb tot el cos. Ara, i sabeu d'on ve aquesta cançó? No? Doncs deixeu que us expliqui, nens. Però abans que res, caldrà que ens posem seriosos, ja que no era pas una cançó de ball. No parlava de cap nen alegre, ni de cap dansa innocent. Parlava d'un home de carn i ossos, un barber cirurgià occità de nom Joan Petit, que va gosar alçar la veu i les mans contra el rei de França. I en una època on la paraula del rei era llei divina, qui gosava desafiar-la no trobava diàleg, sinó el càstig exemplar d'una justícia que es movia a cops de martell i de fusta. Però no correm tant, que comença la nostra història. Ens trobem, nens i nenes, a la vila de Villafranche-de-Rouergue, a Occitània, avui situada al sud de França. Ha nascut el nostre protagonista d'avui. Ha nascut en aquesta petita vila la primera part del segle XVII. L'ambient de la zona i en el temps que ens trobem és de força misèria. Bé, força misèria a les viles de França, és a dir, la majoria de llocs, però no pas als palaus dels nobles o als palaus de sa majestat el rei Lluís XIII. El nostre protagonista era un noiet espavilat i amb empenta. Tot i passar ganes, sobrevivia. I tant va ser així que quan va arribar a l'edat adulta va esdevenir el barber cirurgià del poble, una professió de molta responsabilitat. Bé, era el que s'estilava a l'època, els barbers tenint en aquella època els coneixements necessaris també de medicina. Així, tant et treia una dent com et tallava el cabell, com t'amputava un braç. Ens situem, nens i nenes, cap al 1637, i a Europa hi havia una guerra molt grossa, tan grossa que li van dir la Guerra dels 30 anys. Per què? Sorpresa, perquè va durar 30 anys. Tot va començar perquè uns senyors molt enfadats, a Praga, van decidir que la millor manera de discutir era llançar a altres senyors per la finestra. No és cap broma. A aquest fet l'han anomenat històricament la defenestració de Praga. El motiu? La religió. Uns resaven d'una manera i els altres resaven d'una altra. Uns eren catòlics i els altres protestants, i tots estaven convençuts que Déu estava exactament al seu costat. França, al principi, no participava. Era catòlica, com l'emperador austríac, però va pensar, ja que hi som, potser aprofitem la guerra per fer-nos més grans i més forts. El problema és que les guerres, nens, no es paguen amb bones intencions, es paguen amb diners. I com que el rei i els nobles no porten cartera, qui paga? Doncs els camperols. Els nobles ho explicaven molt bé. Deien: nosaltres pensem, vosaltres pagueu. Nosaltres dirigim i vosaltres treballeu. és un bon repartiment de tasques. Sense nosaltres no hi ha exèrcit, i sense exèrcit vindran els dolents i us ho prendran tot. Als camperols aquest tipus d'explicació no els va acabar de convèncer i van començar a protestar. De tota manera, els nobles anomenaven els camperols crocants. Crocants, per què? Doncs perquè el crocant és qui rosega pa sec. Gent que menja herbes, que sempre tenen gana. En principi era un insult, però amb el temps els mateixos camperols van dir «doncs sí, som crocants». I què? En aquest punt torna a aparèixer el nostre Joan Petit, que com hem dit era cirurgià barber. Era assidu a les reunions veïnals. La situació era insostenible i ell, juntament amb 2 homes més, va liderar una revolta. Ja n'hi havia prou. Després d'uns quants conflictes, va semblar que els crocants guanyaven, però el rei va enviar tropes i més tropes i més tropes. I al setembre de 1643 va caure la ciutat. Joan Petit va ser arrestat i la ciutat ocupada per les tropes reials. El judici va ser molt ràpid. Les acusacions, sedició, rebel·lió armada i atemptar contra els agents del rei. I això, en llenguatge d'adults, vol dir has desobeït. I després dels crims contra Déu, no hi ha res més greu que desobeir el rei. La sentència era clara. Condemnat a mort. Calia matar-lo, i calia fer-ho bé, perquè tothom ho veiés, perquè ningú més se li acudís fer el mateix. Ara bé, nens i nenes, no és el mateix matar un noble que un pobre desgraciat. Un noble té una mort ràpida, un tall net, i si el butxer és hàbil, no dura gaire, i la família conserva l'honor. Però si no ho ets, hi ha altres opcions. Et poden cremar. És espectacular i fa escalforet a l'hivern. També en diuen que el foc purifica l'ànima.
Et poden penjar. És barat, ràpid, ideal per lladres petits i gest sense cognom. Però en Joan Petit no era un qualsevol. Era un home que s'havia sublevat contra el rei. Per ell hi havia reservat un càstig especial, el càstig de la roda. A la roda no hi ha pressa. La mort ha d'arribar a poc, després d'haver pres la lliçó. En Joan Petit va ser despullat i lligat. I aleshores el suplici va començar. Normalment es començava trencant els ossos grans, els fèmurs, les tíbies, els peroners, els cúbits i anaven baixant cada cop ossos més petits. Però per Joan Petit, no. Per Joan Petit s'havia de començar amb els ossos petitons. Quin trencarem? El dit, el peu, el braç, la mà. Crac, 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 crac. Els ossos sonaven i en Joan Petit lligat es movia com podia. Mentre els ossos es trencaven, algú podia haver dit «Mira, balla!» I quan finalment, amb tots els ossos trencats, en Joan Petit va morir, el varen deixar exposat perquè la gent el veiés. I perquè la gent hi anés amb els nens i els hi digués Si no et portes bé, un dia acabaràs com aquest. Amb el temps, algú va fer una cançó en occità titulada «Aurós ta Joan Petit», que vol dir «Lament per Joan Petit». Va ser una cançó trista, de protesta. Aquesta cançó explica el fet i en un fragment de la mateixa, quan narra la condemna, traduïda de l'occità, ve a dir I aquesta va ser la trista dansa, amb el braç, amb el peu i amb el dit, condemnat pel rei de França, així dansava en Joan Petit. Però les cançons viatgen, i quan viatgen, obliden. Fora d'Occitània, a Catalunya, al País Basc, la por es va anar esvaint, la política també. La paraula ballar va deixar de referir-se irònicament a la tortura que va patir i que va començar a voler dir jugar. Així, a poc, una cançó sobre una tortura es va convertir en un joc infantil. Avui serveix per aprendre les parts del cos, per moure's, per riure's. I el rei ja no surt. Així, una història de revolta, dolor i càstig va acabar convertida en una cançó innocent. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair a la Loquinàs 985 que novament m'ha donat la idea de fer el present capítol, tema del qual no coneixia. Agrair també a la meva amiga Jasmina, que ha posat veu a la narradora que ha glossat un fragment adaptat de la cançó original de Joan Petit, i al meu amic Marc, que ha posat veu a l'espectador que contemplava l'execució i que alliçonava el seu fill a portar-se bé de cara al futur. Dit això, ens acomiadem fins la propera. Adéu-siau!